El govern no té res a veure amb aquest tema, per tant, la posició del govern sobre aquests fets és tan clara avui com ho ha sigut sempre, i ho he dit, deplorem absolutament aquest tipus d'actes. Vinguin d'on vinguin, vinguin del partit que vinguin, perquè el que fan és ajudar poc a la classe política, degraden el sistema democràtic. No em pronunciaré en nom d'Esquerra Republicana, no em pertoca ni tinc cap competències, però el govern també confia que una vegada exhaurida la via judicial el partit farà ús de les eines de les que disposa per esclarir els fets, tots, i això també té a veure amb les responsabilitats que se'n derivin i les accions que hagin de prendre per tal de rescabalar els agreujats com per castigar les persones que en són responsables. El govern no té ni constància ni absolutament res a veure amb les pràctiques que s'han donat a conèixer en les darreres hores, concretament en aquesta campanya denigrant.